Segons Gartner, el 2024 el 25% de les entitats utilitzaran serveis de detecció i resposta davant d'incidents de seguretat, enfront al 5% que ho fan actualment. Més del 60% de les organitzacions han incrementat el seu pressupost amb l'objectiu de millorar la seguretat de les seves dades. En l'àmbit de la ciberseguretat és crític identificar i tractar les amenaces quan es produeixen i, per tant, és de vital importància una monitorització 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Has pensat mai quines podrien ser les conseqüències a curt i llarg termini d'un ciberatac? A Control Group t'oferim un servei de monitorització, gestió de la ciberseguretat gestionat per personal altament qualificat i amb les eines i capacitat de reacció immediata per aturar un ciberatac. Protegeix ara la teva organització.